Hola a tothom, benvinguts a una nova edició del Trufòrum. Una edició ben diferent de la que estem acostumats, però una edició que el que no volem és perdre aquesta iniciativa que ja fa 3 anys que va començar i que per nosaltres és aquesta oportunitat per posar Vic en el mapa, del món internacional i sobretot en el món del producte de proximitat i sobretot del producte de qualitat que és la tòfona. Per nosaltres, aquesta fira, el que té aquesta finalitat, sobretot, és aquesta promoció d'aquesta tòfona de qualitat, però també fer arribar a la gent aquest producte de proximitat i sobretot amb una finalitat per un consum domèstic, que ens interessa que això vagi creixent, per anar aconseguint aquesta gastronomia de qualitat, que per nosaltres és donar aquest valor a l'alça d'aquest producte tan proper i tan nostre, però sobretot també per aconseguir aquest turisme gastronòmic que ens interessa, aquest turisme que sobretot el món gastronòmic en aquest moment de pandèmia està patint tant i ens sembla que aquest pot ser un bon filó, una bona oportunitat per donar a conèixer aquest producte i també la bona cuina que hi ha a la ciutat de Vic i a la comarca d'Osona. Per nosaltres el que és una fira que vol demostrar aquesta ciutat dinàmica, aquesta ciutat que, tot i amb una edició virtual, vol donar a conèixer el moviment constant que té, aquest moviment constant en fires i sobretot amb aquest valor de buscar productes de qualitat com és la tòfona. I també, com a nova edició, el que volem nosaltres és tornar a fer aquest gran ambaixador, aquest ambaixador de la tòfona, que ja és la 3a edició, que vam començar amb la Carme Ruscalleda, llavors en Ferran Adrià, i avui ho farem amb un xef de prestigi de la nostra comarca, que nosaltres n'estem molt orgullosos, i com és en Nando Joan, i que estem molt contents de poder-li oferir aquest títol d'ambaixador de la tòfona i, en el fons, ambaixador també de la nostra terra. Senzillament, molt contents d'aquesta nova edició, agrair a tots els que ho han fet possible, tots els que som aquí, tots els que ens hi heu ajudat, perquè ens sembla que amb la suma de molts podem aconseguir aquesta fira i fins i tot en moments difícils i sobretot aquesta nova visió d'una edició també amb xarxa, que en el mateix moment que es fan activitats a Vic també es fan a Terol o a Castellalló o fins i tot a Occitània. Demostra que ens despleguem en el territori i el que volem donar a conèixer és la ciutat, la comarca i sobretot els productes de valor com és la tòfona. Vol dir que espero que disfruteu de totes les activitats que es fan i agrair a tothom el suport per fer-ho possible. I passo la paraula ja a la delegada del govern, l'Alba Camps. Gràcies, alcaldessa. Dic que és un honor estar avui aquí present com a representant del govern de la Generalitat de Catalunya. A Catalunya tenim moltes coses positives, a la Catalunya central també, i entre elles és evidentment la producció de la tòfona. Al final nosaltres hem liderat durant molts anys aquesta producció i per tant és evident pensar que és un sector estratègic també pel territori i pel nostre país. No només per la producció de la tòfona en si, sinó per totes les activitats que porta i comporta la tòfona, com pot ser l'activitat gastronòmica o altres productes que porten la tòfona en la seva composició. Ens queden molts reptes, un està clar que és l'estabilització de la producció de la tòfona, per això el Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca durant 20 anys ha estat invertint en aconseguir això i en la investigació per poder oferir això, per donar més continuïtat i per donar més possibilitats a tots aquells sectors que estan entorn a la tòfona. Un altre dels reptes que tenim, evidentment, és la difusió i la normalització, que se'ns ensenyi, que se'ns expliqui, que es trenquin alguns tòpics associats a aquest producte tan nostrat i, per tant, el Trufòrum és una oportunitat, com comentàvem, per poder visibilitzar aquest producte i perquè acabi arribant a totes les cases. Per últim, dir que el Trufòrum també ha de ser, de la mateixa manera que tenim aquí com el Nando Jovany, xefs que fan d'ambaixadors d'aquest producte, també hauríem d'aconseguir que el Trufòrum fos ambaixador d'altres productes també nostrats per empoderar més el territori i per acabar donant aquest sentit. Som conscients que és un any molt difícil, tant pels productors de tòfona com també pel sector de la restauració, per això el Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca ha seguit invertint en la celebració d'aquest fòrum i, per tant, mostrar la nostra voluntat de continuïtat en tot això. Moltes gràcies i ara passo la paraula a l'Enric Pladevall, a l'escultor del guardó d'enguany i en Jordi Serantill de l'Aumont. Bé, en primer lloc, felicitar efusivament el Nando perquè s'ho mereix. Jo explicaré una mica la història meva de la relació amb en Nando, que ve de molt lluny. Poder fa 30 anys, quan en Nando va obrir... 25, bueno, m'he equivocat de 5. Quan va obrir el restaurant de Can Jovany, d'aquí, jo vaig ser client al principi i vaig anar unes quantes vegades i al cap de 2 o 3 vegades li vaig proposar de fer un intercanvi art amb cuina.
i ell va acceptar, li va agradar molt la proposta, i durant uns quants anys vaig estar menjant a canvi d'una obra d'art, que no sé si encara la té penjada. En tinc dues. En té dos, sí. Suposo que encara estan penjades, una espècie de dimoni molt maca vermella, i a partir d'això doncs, vam entrar en contacte i jo, clar, haig de manifestar que els cuiners tenim una gran qualitat, que és la de fer feliços a la gent, perquè menjar bé, com en Nando fa, donar menjar bé, com ell fa, és extraordinari. Jo encara recordo un caneló de gamba amb tòfona, que era per abraçar-te i petonejar-te, vaja. Ja ho vas fer, tu. Extraordinari. I bueno, ara us explicaré una mica el plat, de què va. Quan l'Ignasi Puig em va oferir de fer el trofeu, diguem-ne, del Trufafòrum, a l'acte em va venir al cap una cosa que jo portava molt temps pensant, i és una estranya relació entre la tòfona i la tòfona del gos. Aquí en diem tòfona. A Figueres no saben què és la tòfona d'un gos. Ahir ho vaig dir a una persona i diu, què? No ho sabia. Aquí en diem tòfona. Aleshores hi ha una relació sincrònica que com diu el psicoanalista Carl Jung, la sincronia comparteix fenòmens naturals sense una relació causal. Jo no sé si és causal o és casual, però la textura de la tòfona i la textura de la tòfona del gos mantenen una relació estranya que a mi em recorda, doncs, això, aquesta sincronia entre aquests dos objectes. I posar-los simplement de costat en un plat em va semblar que era una idea que reforçava la idea de Trufafòrum. Per què? Perquè la tòfona del gos va darrere buscant desesperadament la tòfona comestible, diguem-ne, no? I això és tot. Tornar-te a felicitar i endavant. Un any més agraeixo als organitzadors de Trufòrum l'oportunitat que ens ofereixen any rere any de poder lliurar el Premi d'Ambaixador de la Tòfona i poder així col·laborar en aquesta iniciativa que considerem tan important al sector de la trufa. L'empresa Daumon va iniciar la seva activitat a principis dels anys 80 i actualment està liderada per un equip de professionals que treballem cada dia per seguir creixent i obrint nous canals de venda per la nostra trufa arreu del món. El nostre premiat d'avui va començar la seva etapa professional als anys 90, evolucionant ràpidament en el món gastronòmic. El 1995 va obrir el seu primer restaurant, Can Jubany, i només 3 anys més tard ja va aconseguir el màxim reconeixement amb l'estrella Michelin. Llegint la seva biografia, tinc la sensació que és un emprenedor de cap a peus, projectes nous cada any i tots amb èxits notables. Necessitem emprenedors com tu, Nando, i per aquest motiu l'equip Daumon estem molt contents de poder-te lliurar aquest reconeixement per la teva tasca gastronòmica i empresarial que el nostre país tant agraeix. Perfecte, moltes gràcies. Bueno, dir que em fa molta il·lusió, perquè el que em fa molta il·lusió és que em donin un premi a casa nostra, no? Perquè és fàcil, a vegades ens donen un reconeixement lluny, però que una cosa que és tan nostra com la tòfona, que hem lluitat des de l'Ajuntament de Vic, el Josep Usullers, Osona Cuina, tots els restaurants de la comarca vam creure que ens havíem de crear, fa 25 anys quan vam obrir, teníem clar que no ens podíem inventar un producte que fos nostre per poder-lo vendre. I què més, o què millor que el porc i la tòfona, i vam agafar el porc i la tòfona. Ens ha donat molts èxits. Com a restaurant crec que haig d'agrair a la tòfona que un cop l'any és la seu o la meca dels gastrònoms per venir a la comarca i hem fet d'això un destí. Al final tothom sap que garoines es van a menjar poder al Baix Empordà, no? Però tothom sap que tòfona se n'ha de menjar a Osona o ha de venir a la comarca per menjar-ne, no? I la gent sap que el gener i febrer s'ho apunta al calendari per venir. I això crec que ho hem aconseguit entre tots i que aquest premi una mica, evidentment que el tindré jo, em fa molta il·lusió, però és un premi de tots, de la comarca, dels restauradors, de tota la gent que ho ha fet possible, no només meu, i que em fa molta il·lusió.
Bueno, què menys, no? Què menys ja que he vingut us faig un ou ferrat, encara que és una hora rara, però em sembla que l'ou ferrat anirà bé, Josep. Boníssim, és el millor del món. Ideal, el Ferran. ideal, ja que fem una recepta, avui una recepta molt especial. 6 dits d'oli, caldessa ja ho veus, no? Aquí l'oli no el fem anar justet, mig pomet d'oli, vale? Però aquest oli es fa servir per fer patates rosses, per fer d'altres coses, No ens esverem que els catalanets així ja ho tenim, veiem tant oli i diem, hòstia, com ho farem això? Trenquem l'ou a dins, és com si féssim un ou pocher, o un ou passat per aigua, vale? Aquestes ous són d'aquelles gallines d'allà fora, són de gallines felices, per això és important que l'ou sigui bo. I l'hem posat en una caixa amb aquestes tòfones. Com que els ous tenen uns microporos molt petitets, s'impregnen d'aquest sabor a tòfona. I ja l'ou ja té gust a tòfona. Si féssim el catalanet, no caldria ni posar-hi tòfona, ja dius, ja en té de tòfona. No. Però clar, n'hi fotrem. Ja que l'ou món n'ha dut, n'hi fotrem de la bona, no? Podem fer una altra cosa. Veus que és fàcil? Tu deies, Josep, que era difícil, mira. Només els has de deixar fer. Ja ho veig, però jo no ho he fet mai així. Després, una altra història. El que remenes no el pots fer servir per treure'l. Saps que a vegades se t'enganxa? N'has de tenir dos, un de fred i un de calent. I així no s'enganxa. Mira, aquest ja el podem treure. Com un ou pocher. Veus? Queda un ou pocher, Sí. però fregit. Ara l'altre ens quedaran més puntilletes encara, vale? Mira, un, dos, vale? És que anem ràpids aquí. El problema que s'ha de vigilar a vegades és si hi ha una mica d'aigua a l'ou. Saps si hi ha begut molta aigua o... Saps, a vegades tenim el problema que després es quitxen, Sempre que fas ou ferrats hi ha aquest problema. Quants són? 5? Va, ja en tenim. I en pots fer 3 alhora, mira que és fàcil això. Ara hi posem una mica de sal, una miqueta de sal a aquests ous, sempre, i ara a sobre hi ha la tòfona, mira. Avui l'hem triada molt bona, que no falla aquesta, mira. I ara hi ratllem la tòfona a sobre. Després hi podríem tirar una mica d'oli de tòfona que hàgim fet, però no cal. En aquest cas, només posar la tòfona i trencarem el rovell d'ou que sigui la salsa de tot plegat. Com que ara al restaurant anem tan bé, ara hi fotem una mà de tòfona aquí perquè paga l'Auman, no perquè pago jo, Vale? Mireu, és molt senzill, ara ja traiem, en traiem un altre. Veus que és senzill? Pim-pam. Aquest ou se'ns ha trencat, però aquest serà el meu, Bueno, no passa res, no? Aquest serà el meu, no passa res. Aquest serà per mi. Ens taparem, una mica d'oli i sal, i ja ho tenim. Bueno, què et sembla que només que el Josep provi a veure què li sembla l'ou? Mireu, veus aquí el que faríem és agafar, el trencarem. Ja ho xafes tot. Ja està, ara hi pots tirar una mica de sal també, sal a sobre de la tòfona, perquè si no, no en tindria. I ara aquí el que fem és això. Veus que el rovell d'ou sigui la salsa de tot plegat. Jo us ensenyo la meva manera. I podríem posar unes patates suflé, veieu, Unes patates suflé, que són aquests coixinets increïbles. Agafem. Això és com m'agrada a mi, Ara us ho faig per estar per casa, mira. Agafes l'ou aquí sobre. Agafem l'ou aquí sobre i posem la tòfona i fa que la tòfona té molt més gust ara perquè l'hem escaufat just amb el calor del rovell d'ou. I podem posar una patata a sobre i ara ens ho mengem. Anna. No t'ho faig menjar tu, perquè queda molt malament menjar. Ja que quedo malament m'ho menjo jo. Bueno. Escàndol. Bueno, salut, Per molts anys i moltes gràcies, Aquest premi és de tots nosaltres. Gràcies.